arribat l'Esmolet! Ha arribat l'Esmolet! Senyores, senyors, ha arribat l'Esmolet! Esmolem tota classe d'eines i utensilis! Esmolem el ganivet i esmolem les tisores! Ha arribat l'Esmolet! Esmolet és el joc de cartes dels oficis. Es tracta d'un joc familiar, ràpid i divertit, creat i editat per Joan Marc Clofent, il·lustrat per Agustí Sousa. En el joc hi trobarem personatges que representen oficis actuals tan coneguts com podrien ser el mecànic. Això és el càrter o la junta de colata. Espera't uns dies que la peça m'ha de vindre d'Alemanya. La bibliotecària, el peixater, Reina, que encara belluga! La carnissera? Xato, què vols? 2 pams de llangonissa, com sempre? La municipal? O el pastisser? Bon Dieu! I també hi trobem altres oficis que malauradament estan en risc de desaparèixer, com ara el pagès, el vermador, la pastora, la llatadora, que es dedica a treballar artesanalment amb les fulles de bauma, margalló o espart, o altres que pràcticament han desaparegut, tot i que van ser oficis molt importants en el nostre passat, com per exemple el camàlic, que es llogava per portar coses de pes d'un lloc a un altre, la calafata, molt important en la reparació i construcció de barques, perquè es dedicaven a segellar i impermeabilitzar les barques, la remendadora, que reparava els estrips de les xarxes de pesca, o el propi Esmolet, un personatge ambulant que es dedicava a esmolar amb la seva pedra estris de tota mena, com ganivets, tisores o eines pels altres oficis. Però bé, anirem al gra i aprendrem com jugar a l'Esmolet, el joc dels oficis. Tenim aquí l'Esmolet, un joc de cartes per tota la família, creat per Joan Marc Clofent i il·lustrat per Agustí Sousa. Veureu que és un joc super senzill de jugar. Hi trobarem 3 tipus de cartes. Les cartes de color groc són aquestes cartes que representen personatges amb oficis, per exemple, el mecànic, el pastisser, la del bar, la llatadora, la florista. Són oficis actuals i oficis, alguns antics, que s'han perdut, però aquestes cartes mostren a la part superior el valor de diners que li pagaran a l'Esmolet per esmolar les seves eines. El mecànic té 2 monedes de 2 euros, doncs aquestes cartes són les que serviran per comptar la puntuació final, perquè el que tingui més diners per pagar l'Esmolet serà el guanyador. Les cartes de color taronja tenen personatges diferents amb un text amb l'acció que realitza la carta. Són conegudes com a cartes d'acció i haurem de llegir el que fa la carta. Són les que ens faran interactuar amb els altres jugadors. En aquest cas, el lladre farà robar 3 cartes de la mà a un jugador a la teva elecció. La municipal diu protegeix del lladre, el jugador que l'ha fet servir es descarta 2 cartes. O el botaner, tothom menys tu descarta 3 cartes de la mà. Són exemples de cartes d'acció que poden fer moure la partida. Les altres cartes que tenim són les cartes de color verd. Són cartes per despistar o cartes que s'utilitzaran al final de la partida. Llavors, tenim l'Esmolet com a principal protagonista del joc, la prestadora o el Berti Iau. La preparació és molt senzilla, barrejarem bé les cartes i en repartirem 4 a cada jugador. I la resta la deixarem en una pila per robar aquí al mig de la taula. El jugador inicial pot fer diverses coses i les pot fer en l'ordre que vulgui. Llavors, mirarem les nostres cartes. La primera cosa que podem fer és guardar-nos a la nostra zona, guardadetes, salvadetes, si tenim alguna parella de cartes d'oficis que siguin iguals. En aquest cas, la florista, són les 2 cartes iguals de la florista. Doncs aquestes 2 cartes ens les podríem guardar a la nostra zona, boca avall, i aquestes cartes ja ningú ens les pot robar i seran per comptar al final de la partida. També podem utilitzar una carta taronja d'acció i aplicar el seu efecte. Aquestes cartes són la salseta de la partida
perquè són les cartes que ens permetran fer la guitza als altres jugadors o beneficiar-nos nosaltres. Llavors, si llancem la carta, una per torn, les cartes taronges d'acció només les podem fer servir una vegada per torn, faríem servir la carta i aplicaríem l'efecte que ens diu. En aquest cas, el terrissaire ens diu tothom passa una carta de la seva mà al jugador de la seva esquerra. La descartaríem i hauríem de passar una carta al jugador de la nostra esquerra. Quan acaba el torn d'accions, llavors el que farem és agafar una carta, robar de la pila central i seria al final del nostre torn, seguiríem amb el sentit de les agulles del rellotge, però hem de tenir en compte que com a màxim només podem tenir 7 cartes a la mà. Llavors, en el cas de tenir-ne més de 7 per acció d'alguna carta taronja, que per exemple ens facin que els jugadors ens donguin cartes a nosaltres, hauríem de descartar les cartes que volguéssim fins a tenir com a molt 6 per poder llavors robar-ne una i tenir-ne el màxim de 7 cartes. Un altre dels casos que ens pot passar és que no tinguem cartes a la mà, perquè potser amb les cartes d'acció ens han fet perdre les cartes de la mà, no tenim cap carta, l'únic que podíem fer llavors seria robar 2 cartes de la pila central. Com ja hem dit, la carta de l'esmolet és el detonant del final de la partida. En aquest moment, si algú juga la carta de l'esmolet, s'acabaria la partida, però hi ha una última oportunitat perquè si algú té la carta de la prestadora, que és aquesta d'aquí, ens diu que quan algú ha tirat l'esmolet, utilitza-la per robar una carta de la mà a cada jugador. És un últim intent d'agafar cartes per intentar agafar punts pel final de la partida i un cop per partida, quan s'ha jugat l'esmolet i la partida està a punt d'acabar, es pot jugar també la carta del Berti Iau. En aquest cas, anul·la l'efecte de l'esmolet i de la prestadora, es paralitzaria al final de la partida, hauríem de treure-la de la partida, això només es pot fer servir un cop, i la carta de la prestadora i l'esmolet es descarten a la pila de descart. Un cop es torni a jugar a l'esmolet, ara sí, la partida haurà acabat. Llavors arribarà el moment de comptar el valor de les cartes grogues, ja sigui les que tinguem a la mà o les que tinguem guardades, que hem anat guanyant durant tota la partida. I com ja hem dit, qui tingui més diners per pagar l'esmolet serà el que guanyarà la partida. I recordeu que sempre és bo conèixer d'on venim per saber cap on anem. I si és jugant, millor que millor.